Per dibuixar les floritures és important que les memoritzis. Fins i tot pots inventar-te les teves. El més important perquè siguin sinuoses i que no tremoli el traç és que les has de fer amb alçada. Això vol dir que ni la mà ni el colze s'han de recolzar sobre la taula. Primer pots practicar molt a llapis. I després les pots repassar amb el retolador.